Càritas va atendre més de 400 persones a Reus durant els mesos de confinament. Els ERTOs i la inestabilitat laboral han estat els motius principals pels que moltes famílies han acudit a Càritas en busca d'ajut. Són més de 400 famílies. O sigui, s'ha de dir que en tot l'any hi ha 400 famílies que d'una manera molt menys estable, potser necessitat, no? Doncs perquè no havien cobrat l'ERTE, perquè es van quedar doncs, en un moment doncs, de mancança econòmica sense aliments, es van atendre d'urgència, després algunes sí que s'han posat doncs, a la xarxa i d'altres doncs, que simplement se les va atendre una vegada i ja està. Però és important perquè són com persones que no les tenim com ubicades i són 405 famílies que es van atendre, que són moltíssimes i que van ser un esforç important. El fet que més preocupa a la ONG és que la situació d'aquestes 400 persones es cronifiqui a causa de la situació econòmica general. Per aquest motiu, Càritas ha creat una empresa d'inserció laboral que vol ajudar a trobar feina a qui ho sol·liciti. Amb la qual cosa es aconsegueix una doble finalitat, no solament doncs, la de poder fer el servei de repartos d'aliment, sinó també el de ser una eina aquesta per poder inserir en el món laboral a persones que tenen dificultat per arribar-hi, doncs ens ha obligat, com us deia, a crear una empresa, que ha creat Càritas, a crear una empresa que es diu Arada, la qual doncs, es presentarà en aquest concurs per si finalment doncs, som adjudicataris del mateix. Càritas va ser una de les entitats que no va tancar durant la pandèmia. La setmana passada, la seva seu a Reus va servir com a punt de vacunació per a 40 persones sense llar.